xerrada, doncs per quin motiu? Perquè en els darrers anys l'ús de les noves tecnologies comporta també nous riscos. I va ser el senyor Joan Crespo, cap de l'Agència de Protecció de Dades, si no m'equivoco. Avui en dia, qui no té un perfil a les xarxes socials, sempre es diu que no és ningú. A les xarxes socials que puguin existir, el 20... Qui no en té o qui no en té? Qui no en té. És gratis donar-se d'algú a les xarxes socials. De vacances, hi ha molta gent que al perfil del Facebook o ara me'n vaig de vacances de tal dia a tal dia. Siguiente, ¿cuántas? 9. 32. No la cantidad de informació que això genera, només des del punt de vista de saber el nom i el cognom. Sobretot, abans de donar-nos d'alta, llegiu les condicions dels contractes o les condicions particulars, l'avís de privacitat per aquí. Per tant, seguir aquest rastre és una mica complicat. Això ja ho sabia, perquè m'ho he explicat moltes vegades, però he après que hem de tenir molta cura i molta atenció amb el Facebook, perquè pot ser molt bo per parlar amb amics no sé què i pot ser un perill a la vista. El de demanar si podem penjar fotos dels altres o també bloquejar algunes coses que no volem publicar i tot això. Sensibilitzar als joves de que internet no és tan anònim, de que internet i les xarxes socials són les claus de casa nostra i de que publicar fotografies de terceres persones sense el seu consentiment comporta una sèrie de riscos, incompliments possiblement de lleis, és del que ens hem de sensibilitzar tots. Conèixer la realitat de les xarxes socials i poder minimitzar aquests riscos és molt important per poder desenvolupar una educació digital acurada.